Avui no seran poemes, avui serà una lectura diferent. Concretament començarem aprofitant l'avinentesa d'una carta que ens va arribar d'en Quimforn. És arrel d'una carta col·lectiva que es va enviar a l'octubre per la concentració d'un any de presó injusta dels Jordis. Sí, em sentiu bé? Sí. Genial. Doncs començo per la carta, després us llegiré un fragment del llibre que precisament escriu en Quimforn. La seva carta diu: benvolguts amics i amigues, gràcies per la vostra carta col·lectiva i per les vostres paraules de suport. Sí. Gràcies per tot el que feu per nosaltres, per la força i l'energia que ens transmeteu. No defallim. Seguim lluitant pacíficament per la llibertat i la justícia. Estic convençut que revertirem aquesta situació. Si persistim, guanyarem. Gràcies per ser al nostre costat. Bon Nadal i feliç any nou. Una forta abraçada, en Joaquim. Presó de Lledoners, Nadal 2018. Aleshores, el que hem pensat és, us llegeixo un petit fragment del llibre d'en Joaquim Forn, escrits de presó. Diu que des de l'entrada a la presó el vespre del 2 de novembre del 2017, Joaquim Forn escriu un dietari on recull les vivències i dificultats compartides a la presó d'Estremera amb companys del govern com Oriol Junqueras, Raül Romeva, Carles Mundó, Josep Rull i Jordi Turull. I un petit fragment és a partir del 2 de novembre, que diu: tinc por, ho reconec. Mai no m'hauria pensat que podria entrar en una presó i ara ja hi soc. M'hauria pogut imaginar vivint 1001 aventures i desventures diferents, plantant cara a imprevistos i daltabaixos de tota mena, que ja tinc una edat. Però ingressar a la presó no figurava en cap dels meus plans, ni en cap dels meus malsons, mai de la vida. Ben mirat, suposo que perdre la llibertat i acabar tancat entre quatre parets no entra en els plans de ningú. En els meus, segur que no. Potser és perquè tota la vida m'han dit que sóc un bon tio i fins i tot que em faig la cara, i jo m'ho he acabat creient. Deu ser això. Potser és tan sols que sóc un ingenu. Qui mal no fa, mal no pensa, diu la dita. Sí que és veritat que a mesura que la situació política s'anava complicant dels darrers mesos, algun cop m'havia passat pel cap la idea que podia acabar a la garjola i fins i tot ho havia comentat amb la Laura, la meva dona, i amb els cercles més íntims. Però sempre m'havia acabat convencent que era una possibilitat molt remota i que no seria el cas. En això passa una mica el mateix com amb els accidents de cotxe. T'obstines a pensar que sempre són els altres qui els pateixen, que a tu no et passarà mai. Jo controlo, et dius. Els consellers de la Generalitat de Catalunya, Josep Rull, Jordi Turull, Raül Romeva, Carles Mundó, Oriol Junqueras i jo hem ingressat a la presó d'Estremera avui al vespre. No l'oblidaré mai el dia d'avui. No l'acabaré de pair mai, suposo. Fer cap a la presó m'acompanyarà la resta de la meva vida. No en tinc cap dubte. Tothom ho diu i jo no crec que en sigui l'excepció.